Que vosaltres anant també aneu ahir? Aneu a peu, vosaltres? Cap de vila, cap de colla. A la muntanya eixa, que és molt més verd. Forma com un canalís, a dalt al collet i per d'allà puja un altre barranc. Al capdamunt d'este collet, ahí tenien un campament los maquis. Una espècie de barracón, no tenia molta importància, però un campament en si. No, clar, és que... Claro, el cazador sempre anava del canto de la roqueta, els gossos per baix, movien els conills i... Va estar molt bé. Que no había una, aquí no llegava la vida. Sí, sí. Però li busquem un lloc per seure, no? L'any 38 i 36, que va començar la guerra. Després de la guerra va començar la repressió de Franco. Entonces van vindre uns guàrdies civils, que un ja estava al puesto de Vallivana, que es diu Conill. Van vindre al poble i precisament me van trobar a mi i a un altre senyor, que era del Masnou, que va estar ferit, que li va explotar. Sí. I ens pregunten qui érem. ¿Quién somos nosotros? Nosaltres vam contestar los fascistas, perquè era així, no? La primera que d'això, les nassos en sang, cop de garrot, i ens van pegar, però va ser de bé. Un guàrdia d'Esquinyerí li va dir al cabo, perquè fou que era pare, cabo, dice, está pegando usted a gente que son jóvenes, que no. Entonces no nos pegaron más, pero nos llevaron al pueblo, encontraron al alcalde, hablaron entre ellos y a nosotros nos dejaron ya para casa. Al día siguiente llamaron a 40 personas del pueblo, la mayoría presos políticos, de idea de izquierdista, y se los llevaron a Morella presos. 39 con mi padre 40. La mayoría de los del pueblo iban con camisas azules, las flechas y la boina colorada, y con un fusil a las costillas, acompañando a la Morella los mismos compañeros del pueblo, los que habían estado del ayuntamiento, del centro de izquierda y todo lo que había venido. Llegaron a Morella, les llevaron a Verdoz, Zaragoza, Puerto Santa María, y después y aquí en la parte de Barbaso, que hacían un pantano. De ahí se escaparon unos cuantos en Francia y mi padre se quedó. Entonces le llevaron a Santoña y de Santoña salió a los 7 años, 3 meses. Després vino en casa. En valencià, en valencià. No tens cap document d'això, de ton pare, de quan va estar a la presó i això? No tens cap document? Document ahí n'hi ha algun, però jo ja ho deixo córrer perquè ja no cal dir això, perquè ell va ser una víctima des de la por, perquè eren tots mateixos noms i tot el que aquell va fer li ho van carregar sobre el meu pare. I com que aquell tenia germà que era amic de l'alcalde, doncs li van carregar el pare i es va quedar l'altre lliure.
Va vindre el moment de el Ferran a ell, el tancar amb ell. A casa n'érem 4 boques. Una germana, jo i la mare. La meva mare es va quedar cuidant els animals que teníem i els horts. La meva germana era modista i tenia un dineret dels diners de les de sol. I el que no aportava res era jo. A mi em s'havia de buscar un puesto per a que aportara alguna cosa a la Basseta, a treballar a la Basseta. I en 12 anys has fet això. Jo vaig haver de sortir a treballar al monte, a la Basseta. I a la Basseta em donaven una peseta diària, perquè vostès creguen, el jornal que es pagaven tots, una pela diària, l'única cosa que em deixaven sembrar un tros de patates, un tros de cigrons, les mules per portar la llenya per casa, llaurar la terra que teníem nosaltres a casa, també ho feien això, batre un dia que teníem batuda, també ho feien les mules aquelles. Bueno, entonces el que es buscava era el repòs que estigués bé. I així està bé. I estant a la Basseta va ser quan hi entrem per Maqui. Va ser quan ens vam trobar en el valencià que me va explicar a mi ell mateix, perquè vaig estar molt de temps en ell. Ell se va escapar d'un camp de concentració de València. Va començar a mirar com aquí per Estats Generals i va anar a parar aquí baix als valls d'ahir Sant Mateu, per les muntanyes aquelles. D'ahir va passar Xert i de Xert va passar a un mas que es diu el Mas d'Ortí, que per cert, Mas d'Ortí és família de la Basseta. Allí va estar 15 dies un mes i després buscava un altre mas que no el denunciaren, perquè si no l'agafaven, va pujar a la Basseta. A la Basseta va estar 15 dies un mes i després va passar a altres masos, molt espessa, Monelico, Fondo. A la Capellera. No, jo això ja no, Sí. La Capellera, Mas d'en Farnós, Roca, Polica Bondí, tot això. I això era el company de la pastora? No, lo valencià va no. ser principis de... Entonces no érem aquí, Entonces era un fugitiu de la justícia. No, és que al llibre este de Calvo diu que va estar al nostre mas també. Que el valencià va estar al nostre mas. És que després va estar... A tots els masos, va treballar a tots els masos. I allí diu el mas del valencià. I jo li contesto a Calvo. Era un home que treballava molta gent, era un tio listo. I a nosaltres ens feia, de dia treballava i teníem ens feia escola. Que era mestre, m'apareix. Ens feia escola, que jo vaig aprendre molt en ell, Sí. Els últims anys que va estar entre Basseta i Fondo, jo vaig estar molt a l'escola amb ell. I després ja va vindre ell, després del temps, va ser quan van vindre les màquines de Brasa, i entonces ell ja va formar un equip que era el valencià, el Cintorrà, el Ladrobador, Sí. i alguns més de per aquí d'altres pobles. I el Sedacero, lo de Sedacer? Tenien uns editors Era l'adobador. Era l'Albador. molt comparades amb ell. I es van formar el grup. I entonces se van juntar ja en els de França. Va ser quan van formar el campament d'aquí dels Castellets, d'allí del Turmell, Sí. i un a les Vallcaneres que tenen un altre, els dos principals, que de nit se feien per morse, s'estaven Parlant. i després ja en aquests estaven els secundaris i damunt del mas de Pasqualeny hi havia un, Mas de Jacinto. aquí el mas de Cameta hi havia un altre, Aquí a les Moles de Bel també hi havia un altre. i ja d'això no en sé més lluny. Allí detrás del mas del Tossal n'hi havia un també, dalt d'aquella mola. El total dalt, el pico del total. Eixe. I de nit se feien contrasenyes. Entonces va ser ja després que van robar a l'estanquer d'aquí d'Arberes, aquí al Torremiró. Entonces aquest tabaco va reparar al campament aquest. I d'ahir se n'anaven portant a poc al campament de Torrell. D'eixe tabaco em vaig comer jo. Me'n van donar a mi també, perquè jo estava ferint amb ells.
I ara, Alejandro, d'una cosa ens passarem a l'altra, el tabaco que dius. Quan donaven la ració, que d'això ens recordem nosaltres, l'estanquer de Vallibona que anava a fer saca a Morella, en vez de baixar pel camí de Morella a Vallibona, en la burra carregada de tabaco, baixava per la Llosa al Molí la Torre. Allí l'esperava un de Rossell, transbordaven la meitat del tabaco al de Rossell i aquell se n'anava cap a Rossell com a traper-lo i pujava i el que faltava aquell lo deixaven de donar, de repartir a la gent que repartia la ració. Sí, això Alejandro, que és més vell, ho sabrà millor que jo. Després ja va vindre també el robo del Calvo. El Calvo van robar també a una casa, van carregar dos metres de sol de bou, farina i de tot, i es van pujar al Mas d'Empadós, que hi ha una malla, es van posar dins. I el dia va ser quan Solapa i el tio Marcelo i el Emilio de Llavall va ser quan se'n van anar ells. Ja se'n van dir que anar. I tenien una burreta i pujava, jo estava a la baseta, i pujava un camí per mig de les serres, de nit pujava un burret i pujava i baixava. La burreta de Solapa. I després ja vam veure que era que anaven cada nit, carregaven allà i se l'emportaven al campament. El Marcelo de Llavall va anar a Morella i la família de Serrastón li va dir anar a Borres i li va dir, marxa que tal jugatiu t'està buscant. I va marxar i en vez d'anar pel camí de Vallibona se'n va anar a això i Serravall. Va avisar Solapa i va avisar a Emilio de les Vives. I quan van anar a buscar-los els van trobar. Els van trobar, però ja en van fotre uns altres. Aquells dos que portaven els van matar. Els portaven per matar-los 5. Tots junts els van I matar. entonces els van aplicar la llei de fuga i no fotre dos tiros negres. I els van enterrar aquí al poble. No sé si es van replegar després No, o estan ahí enterrats. ni la família sap on estan. Estan colgats de terra al cementeri de Vallibona. Quan van matar al Guàrdia Civil de Rossell, llavors el llibre este Calvo diu que ho va fer la pastora. No, la pastora no va estar allà, no va ser veritat. Que va dir que era en vengança pels maquis que havien matat el Cabanil. La pastora allí no hi va estar. I allí, segons diuen, segons jo sentia jovenet, resulta que hi havia un guàrdia civil que tenia la dona tuberculosa. I els altres guàrdies, com vivien en molt males condicions, amuntonats al quartel, van demanar que els traslladessin, que no els volien allí. Tenien mal ambient, no es portaven bé, se barllaven, això, entre guàrdia civil. I total, els ocells que llavors tenien més base per sospechar o veure, diu que el van matar els altres guàrdies civils. Li van soltar una rafa de metralleta i se'l van carregar. Després allò van sortir i ho feien pagar a la gent que ells veien que eren addictes al règim, o sigui, que no eren addictes al règim. Van agarrar-ne dos, un de Fort de Vidre, l'altre d'Ibai, no sé d'on era, me pareix de Sant Rafael, i se'ls van emportar, els van fartar de palo, descalços, carretera amunt, i allà dalt de la Pobla, allí los van matar. Els van dir, ja se puede marchar, i per l'esquena els van ametrallar. Quan els van replegar, els peus no es quedaven carn, a la planta dels peus, anaven descalços. A la dona de Marcelo i la filla els feien la vida impossible. No estaven sempre detrás vigilant, perquè pensaven que ajudaven a son pare. Son pare havia marxat a França. Entonces, quan va arribar a França, va fer una carta al quartel de l'Ordre Civil, al cabo que hi havia entonces, li va fer una carta, deixeu tranquil·la a la família, que nosaltres estem a França i ja no venim, estem aquí. I entonces, al cap d'un temps, se'n van anar a França de vacacions i les filles i la mare se van quedar allà. Manuel i Solapa del Molinet. Tenien la casa... Que es veu que es van acusar de que els portaven menjar de Rossell. Bueno, és que si no els portaven les aprendrien i si no denunciaven ja caïen en pecat i bueno, estava el campament allà al Turmell i tot allò de per allà. Ells els havien apuntat i anaven per ells.
tot allò, les víctimes van ser els masovers. Les primeres víctimes de tots van ser els masovers. Perquè eren víctimes d'uns i víctimes dels altres. I després, últimament, els van entrar al poble, els van fer vindre al poble, i el que estava al quatre passes del poble, però el que estava a 2 hores, aquest senyor havia d'aixecar de nit i tornar de nit per poder treballar. Ens tocava mantindre a 3 grups armats que no sabem quin era més perillós de tots. Això va passar també. Si eren la Guàrdia Civil tenien autoritat per a fer el que els donava la gana. Per agarrar un aquí detengut i aquí detrás de la curva pegar-li 2 tiros i pel fet de que diguessin que se'ls havia escapat ja en tenien prou. La llei de fuga. La llei de fuga que hi havia. Si eren los de contrapartida, aquells van ser los que ho van empastrar tot perquè se presentaven en forma de maquis i no sabia si eren maquis o eren espies i després resultava que eren espies i detrás ja te l'havien pegada. Això va passar. I si eren los maquis, pues aquells havien de viure de la gent del territori. Si no era a bones a males. Si no els donaves un pa, venien i te'l pillaven. Aquí molt propet està el Mas de Redon, aquí tirant riu amunt. Aquí dalt, molt propet. L'amo del Mas de Redon se li van presentar los de contrapartida. Se presenten los de contrapartida i diuen, volem dinar. Què mos faríem per a dinar? Pues bueno, tenim conills i volen que ens matem un conill i pataques fregides. Vale, pues un conill i pataques fregides. Agarren el conill i se'n van a pelar. Pelarem-lo aquí? No, no. Allà baix d'aquelles carrasques que nosaltres dins de casa no podem estar, no sigui cas que vingui la Guàrdia Civil. Bueno. Se'n van allà baix de les carrasques aquelles i mentre pelaven els conills l'anaven fent xerrar. Diu, vostè si trobara a Juanco, a Franco, diu que li faria. Diu, ai, diu, pues que li trauria la pell com en este conill. Bueno. Els fan fer el dinar i els fan portar allà a la font, allà dins d'unes carrasques. No volien estar a casa perquè si venia la Guàrdia Civil. I en sé que van anar de nit a replegar la cassola, el plat que els van portar, el fregit i el d'allò, diu que no va trobar més que la cobertora que ho havien tapat, el plat el va trobar trencat. I en sé que va arribar a casa, diu que temblava aquell home. Diu, m'apeix que mos ha caigut el món damunt, ja. I així va ser. Al cap de pocs dies lo detenen, se l'emporten a Morella, i ho conta una família nostra que té una botigueta allí a les calçades, que se diu Tejidos Antolí, i el baixaven de dalt del quartel, i diu que quan va passar per davant de casa d'elles anava agarrat al muscle de 2 civils en els peus a rastre de tantes culatades que li havien pegat. Diu que va canviar totes les ungles dels peus. I aquell home no el van matar de milagre, per voler llevar la pell a Franco com un conill. I Fidel, una pregunta. I què passa? Que la contrapartida que eren gent d'altres pobles? La contrapartida, mira, la partida eren els maquis, la contrapartida eren guàrdies civils que es feien passar de maquis. Que se presentaven en forma de maquis i com els devia conèixer. Els guàrdies civils no eren d'aquí, els maquis tampoc. En sé que se n'anava la contrapartida te dient si avisen a la Guàrdia Civil vindrem i els matarem. I la gent, claro, el que li agarrava temor i no avisava, doncs què passava? Que després venien los de veritat i entonces te s'emportaven perquè havies col·laborat en ells. I si denunciaves no passava res si denunciaves. Qué difícil acertar-ho. Nosaltres, després de robar-nos, mira si ells, els guàrdies civils sabien bé que nosaltres no teníem res que veure, que els van amenaçar de mort, que els matarien, que els mereixien... O sigui que, quan van estar els suposats maquis, van dir a mon pare que ustedes se merecen que quememos la masía con ustedes dentro. Porque ustedes dijeron por dónde tenía que ir la Guardia Civil para la masía del Cabanil. I mon pare diu, pues jo no podia dir res més, m'ha preguntat que el puesto estava més avall, no sabien per què era. I allò a la Guàrdia Civil que els ho havia dit, la Guàrdia Civil. I després, quan els suposats maquis, diu que no denunciessin, que no diguessin res. Mon pare diu, sí, no denunciessin, no, si són ells mateixos, veuràs. I el primer que va fer, quan van entregar els diners i els van soltar a mon iaio i a ma mare, pues el que primer va fer va estar a la Guàrdia Civil y donar part, dir-ho. Llavors, ustedes merecen pagar con la vida por haber dado dinero a los maquis. Pero mira, si ells sabien bé que nosaltres no teníem res a veure els maquis,
que a mon pare moltes amenaces i tot, i mos van fer creure que el matarien, i se'l van emportar i no sabien per on parava. Però no li van pegar ni li van fer res. En canvi, a baix del mas d'Enriera, a l'Hereu, sabeu qui era? En aquell el van unflar que el van deixar quasi per mort, de fuetades que li van pegar. En aquell. Bueno, que a Vicent estaven jugant la Guàrdia Civil al Burro i a casa de Joaquín se van entre els maquis. Que la mola aquella de Caravall a la molt espessa i de Caravall li van marxar. Si no es troben allà tot Bueno, just. si ells no ens volien trobar, home. No podeu creure la veritat, i això està... No, sempre us ho dic, un any a les festes abans se feien el ball més amunt. I el cementeri està on està ara les Sí, allà on han parat els cotxes. Allò era el cementeri. Allò era el Encara en queda un cementeri. tros. I està ben alt. Està ben alt. I el que és quartel era el Calvari que diuen. Era un solar tirat allà. I ells estaven, segons m'han explicat a mi, ells mateixos, me van dir, no sé, demà, no sé, del jo, dic, com disfruteu a nit? I estava allí, Barbero, estaven tots els fills ballant, Nosaltres, Los maquis. ballant nosaltres allà al ball. Los maquis. No, los civils. Els civils. Ballant allà al ball. Desaent el Ferrejar i Llosa, que és la finca de I entonces jo vaig dir, on esteu? Dalt la roca o què? Diu, no, tota la a verbena baix, dic, i on esteu? del poble, Diu, el Ferrejar aquell de la Breda Palau de... i el Fesa de Rullosa. Dic, vostè, dic, pues si tireu un caramelo per allí, la que s'armen. Els guàrdies sabien que estaven els maquis pel poble. No ho sabia, hòstia. No, Si sí. s'arme, Puc explicar com va ser? Van amb maqui a Casa del Garcho a comprar una botella de conyac. I al pagar va fer una miqueta així la jaqueta i l'abuela de Casa del Garcho Una pistola. va veure el canyó del subfusil, era un subfusil, i va veure el canyó. Se'n va anar a casa la dona, que estava a Barbero, Barbero estava en una casa d'una dona. I va dir, dile a Jesús que baixe. I va anar, què passa? Diu, ha vingut un així, diu, segur que és un maqui. Bueno, total, que Jesús festejava a Vallibona, José festejava a Vallibona, Isidoro festejava a Vallibona. Van dir, saps què? Ja ens trobarem quan siguin els maquis. Anem a ballar les nòvies i cada un que se busqui la vida com jo no pugui. sé com va ser, no sé com va ser, a mi em van dir els mateixos. Sí, sí, i entonces estaven els maquis Allò ho tenim... dalt allí a un hortet i els guàrdies baix ballant. D'uniforme. I ara vaig a tancar, una llança per la pastora de lo que posa en el llibre. A mi la pastora, tot el que posa és una mentira, com la majoria. Moltes mentides que n'hi ha. Li estan carregant una sèrie de morts No em que no els va fer mai. No. Li estan posant que és una d'això i era una gran persona. Per a mi, el que va ser és una víctima de la societat. Sí. Primerament, els seus pares ja apuntar-la com a dona. Quan Ja ho van fer perquè no és de la guerra d'Àfrica, allà on estaven la guerra d'Àfrica. I només anaven els homes, les dones no anaven. I com tenien duda, doncs van agafar la part que pensaven que la favoria més. No ho van fer Jo mal. vaig viure en ella i la vaig fer rabiar perquè érem tots xavals del poble. I nosaltres li diem tres dos, perquè era una vestida com anava i tal. I a córrer, ella detrás de nosaltres. I ens passàvem mitja tarda així. Us caçava. Presot! I per fi ens agafava. I si hagués sigut dolenta, Us fotia no es fumava, ens hagués fotut en el despe. dos tiros d'orelles no us L'única pegava. cosa que la pròxima vegada us tiraré de les orelles. Tenia un cor bo. Així que jo no dic que no en fer alguna perquè No, va evitar. ne va fer una que no em va agradar gens. Va ser quan el Tossal va enviar als altres companys
al pare de Conrado li van fotre una tunda que el va deixar mort. Però és que Ella no va donar la cara, però va ser per ella. devien estar barallats per veïns. Exactament. Ells van estar barallats. Però que no, I mon pare va anar un dia allí, allò sí que no li va al saber. mas, Sí, i com feia carbó i al costat de la pallissa, sí. i va, pues aniré al mas i xerrarem un rato. I entré al mas i, hosti, pues sí que fa fum aquesta xumenera. I resulta que havien tapat la xumenera de temor perquè no es ficaren foc per dalt. I eren els maquis que havien estat, que els havien acalentat, però no va ser ella. Quin fumeral havien tapat, lo del tossal? El fumeral del tossal l'havien tapat a dalt Perquè no sortigués fum? perquè no sortigués fum. I clar, mon pare diu, estàvem ahir, jo i el company, que també van fer carbó al Cabanil el dia que van cremar el Cabanil. Estàveu al Cabanil també fent carbó? Mon pare sí, mon pare treballava allà al Cabanil. I va agarrar i, claro, entonces entre mon pare, i esa fumarrina diu, no, és que vam tapar la xumenera perquè així no dius que no fa tant de fum, diu, i per la porta així, allò era una garba de fum. I era de temor que tenien que no tornaren. I els havien pegat. I els havien I pegat. quin motiu va ser? Que estaven barallats? Alguna tonteria? Estaven barallats Algun perquè- arbre, alguna... perquè Això és de a veïns. Florencio, a Teresa, com se li digui, Eren família, eren família. Sí. I li van fer la partició curta. Ja, Que les parts de tots els germans no les van fer iguales. ja. Y entonces, claro, ella pues Estava ressentida. estaba resentida. Y entonces los va a dir als companys, no, aneu ahir, diu, a la dona, que és la nora, no la toqueu per res del món. Els altres los acalenteu. I clar, els altres los van acalentar a tope. Que aquell home després, no podia sentir el nom de Teresa. No era culpa... Era culpa i no era culpa, perquè ell no li va pegar. Un any el tio Pepe tenia allí la botiga, va entrar a la botiga, va agafar una peça de roba i la va tirar dins del cementeri. I el tio Pepe després, quan diu, què pot ser aquí? Van començar a averiguar i era ella. La van agafar a bones, a més que si nosaltres hem d'avisar a l'Ordre Civil, que si tal. Van començar d'això, torna perquè això tu ho has fet, no sé què. Van allà a treure les desmaiaven. Si hagués sigut un altre no ho feia saber, perquè no sabien qui havia sigut. I la peça de roba perquè la va tirar dins del cementeri. Perquè se la volien portar. Per emportar-se-la. I la va tornar. Entonces, La va tornar. Ahir els dos sentiments que tenia, sentiments eren bons els que tenia. La va tornar perquè li van Ella no dir... es mereixava per política ni per res, ella es mereixava dins del seu camp. Ara, després a la millor la van ensenyar una mica. Bueno, això ja, si hagués sigut una mica d'esta, no l'agafen. D'Andorra passa allà, és que a més tenim germà, a França. Sí. Tenim germà. El que passa que Passa a França, ella com va treballava passar- en el que li agradava Va fer. passar Marcelo, van passar tots, el Solapa, el d'allà baix dels Vives, tots van anar a França. Porque yo prefería morir en un tiro, pero no morir de torturas. Porque el dueño que tenía yo lo mataron y le arrancaron los testículos. Le mataron. La Guardia Civil. Y conforme otros que enclavando cañas por bajo las uñas, que les dejaron deshechos. Y otros mancos. Yo para quedarme así, pues prefería morir de un tiro. Por eso me metí en las guerrillas.